és en l'storytelling absolut, és com una Xerazat permanent, tot el que veiem en el llibre de les bèsties. I en una terra s'esdevingué que totes les bèsties acordaren que donarien cada dia una bèstia al lleó per tal que no les perseguís en la seva cacera. El lleó, a canvi, les proclamà lliures de caça. Cada dia aquestes bèsties feien un sorteig i aquella bèstia a qui corresponia la sort anava al lleó i se la pujava. Un dia s'esdevingué que va caure la sort sobre una llebre i aquella llebre trigà fins a l'hora del migdia a presentar-se al lleó, car temia molt morir. Molt es va irritar el lleó perquè havia trigat tant la llebre, ja que tenia molta fam, i preguntà a la llebre per què havia trigat tant. I la llebre s'excusà i digué que a prop d'aquella terra hi havia un lleó que deia que era el rei d'aquell lloc i que havia estat a punt d'agafar-la per a ell. El lleó s'enfurismà molt i va pensar que era veritat allò que la llebre li havia dit i li demanà que li mostrés aquell altre lleó. La llebre es va posar en camí i el lleó la seguí. La llebre arribà a una gran extensió d'aigua que conformava una bassa envoltada de totes parts per un mur. Quan la llebre fou ran de l'aigua i la imatge de la llebre i del lleó s'hi reflectí, digué la llebre al lleó: «Senyor, veus el lleó que hi ha a l'aigua i que es vol menjar una llebre?» I el lleó va creure que la seva imatge era un altre lleó i saltà a l'aigua per tal de combatre amb aquell altre lleó. I el lleó morí a l'aigua i la llebre, amb la seva sagacitat, va matar el lleó. Heu vist l'exemple aquest, no? Que és l'astúcia de la llebre, que no volent morir, inventa l'estratagema de que hi ha un altre lleó que es vol cruspir una llebre, porta un lleó al costat d'una bassa ben plana que reflecteix dins de l'aigua la imatge d'ells dos que estaven fora de l'aigua. I li diu: «Mira, mira, aquell és el lleó que es vol menjar aquella llebre aquí i allà». I el lleó, que és una mica ensa, com podeu veure, es tira dins i es mor ofegat. Per tant, és la llebre la que amb la seva intel·ligència aconsegueix matar el lleó. Però heu vist tota l'estona la repetició dels conceptes i l'estil, que és absolutament oral, perquè és la d'explicar aquestes faules i encadenar-ne una amb una altra per fer-nos veure al final que qui mou, tots són titelles, i qui mou aquests fils és aquesta que és capaç de desplegar tanta sagacitat, que és narrar. A més de totes les